Després de dues edicions i d'aconseguir el rècord Guinness de persones rapant-se el cap a l'hora, la campanya Posa't el seu cap ha tornat a la plaça Vella. La policia municipal de Terrassa segueix recaptant diners per la investigació del càncer infantil, que aniran a parar a l'Hospital Sant Joan de Déu. Per molt que fem, hi ha moltíssim camí per recórrer encara i no ens hem d'oblidar que cada any s'han de seguir fent coses, perquè si no, per molt que fem aquest any i els passats, quedarà amb res, com aquell qui diu, perquè la investigació ha de continuar. Molts dels que han tornat a passar per la màquina ja ho havien fet i d'altres debutaven en aquesta jornada que s'ha consolidat en el calendari solidari terrassenc. Bueno, mira, perquè em va cridar l'atenció i era una bona forma també de ficar-se en la pell dels altres, no? La segona. Sí, l'any passat també. Està molt bé, de cara per als nens i per recordar fons, molt bé. Posa't al seu cap ha tornat a ser possible gràcies a la col·laboració desinteressada de moltes persones i entitats, entre les quals hi ha la batucada Black Tocada, cossos policials d'altres municipis i una seixantena d'estilistes de la ciutat. Portant, bueno, la nostra gra de sorra, les nostres mans i, bueno, l'experiència també. Aquest és un acte més dels que organitza la policia municipal per recaptar fons per lluitar contra el càncer infantil. A les carpes de la plaça Vella també hi eren les polseres Candela i el calendari del 2020 que tot just acaba de presentar.